estic content d'estar aquí avui, doncs, perquè és un d'aquests actes doncs, que fem en els pobles de la nostra federació, del Bages, Berguedà i Solsonès. I avui estic content perquè acompanyo doncs, a una companya que és alcaldessa i que estic tan segur que ho tornarà a ser després del 28 de maig del 2023, que estic tranquil, estic relaxat, no sé si se'm nota. En segons quines altres condicions potser estaria doncs, una mica més inquiet, més nerviós, però aquí estic absolutament tranquil. Estic tan tranquil que fins i tot és el que parlàvem ara fins a, mentre ens esperàvem, que ni tan sols els adversaris saben com estan, els adversaris, vull dir, aquí a Castellbell i al Vilar. Per tant, estic com a alcalde, com m'ha presentat el company, però també estic com a primer secretari de la federació, com a diputat del Parlament de Catalunya, doncs, treballant al costat del Salvador Illa, construint aquesta alternativa doncs, que estem preparant d'aquest govern actual doncs, de la Generalitat, que no només és... I us dic, per què ens presentem? Doncs per ser els vostres ulls, per ser les vostres orelles, per donar resposta a les vostres necessitats. Aquesta és la nostra tasca, la tasca del servidor públic. I abans que alcaldessa, jo em considero servidora pública. Em dec a vosaltres i a les vostres necessitats. Aquesta és la meva passió. Però una passió que dona bé. Per què venim? Doncs de mirar els seus ulls, del que em demanen, però també d'altra gent que m'ha precedit. I aquests no els podem oblidar. Perquè nosaltres hem crescut, parlo jo, al costat de gent que ens ha permès estimar el nostre poble. Gent que ens ha encomanat aquella passió. I que ara el que ens toca fer, bàsicament, és mantenir allò que hem fet ells. Podem fer coses noves perquè els temps canvien, però ens han deixat un llegat increïble. Per tant, jo aquí voldria tenir un record molt especial per l'Isidre Badia, alcalde de Castellbell durant 24 anys. Tots vosaltres ens fareu servidors i per això després us ho explicarem. Per què ens presentem, com us deia abans, i sincerament? Jo em considero una més. Vam fer unes primàries. Soc conscient que és el quart mandat. I quan portes el quart mandat és molt fàcil que t'enganxes a la poltrona, que no dones pas, i totes aquestes coses negatives a vegades que intenten doncs, atacar aquella persona que es presenta.